del riure. Estima el teu ofici. La teva vocació. La teva estrella. Allò pel que serveixes. Allò en què realment... Ets un entre els homes. Esforça't en el teu quefer. Com si de cada detall que penses... De cada paraula que dius... De cada peça que poses... De cada cop de martell que dones... En depengués la salvació de la humanitat. Perquè en depèn, creu-me. Si oblidant-te de tu mateix... Fas tot el que pots en el teu treball... Fas més que un emperador que regeix... Automàticament els seus estats... Que el qui inventa teories universals... Només per satisfer la seva vanitat. Fas més que el polític, que l'agitador. Que el que governa. Pots desdanyar tot això. I l'adobament del món. El món s'adobaria bé tot sol. Només que cadascú... Fes el seu deure amb amor. A casa seva. De Joan Maragall. Ho desitgem, bona gana. Bon!